something in the way he moves makes me sorry. I am a lady. Hello, stranger, you're a danger to the law. I know they're here. They don't like men like you in our city. You're too pretty, cool and witty. You are real bad company. I should have stayed away from you today. Sorry, I'm a lady. Sorry, I'm a lady. I would rather be just a Hola, em diuen Anna i sóc la cobradora. Que s'aprepare que no paga perquè el garrotet és xicotet, sabeu? Ja mos deixem l'obra. Hola, sóc Imma. En l'obra em diuen Juana i sóc la cria. Però crec que no cobraré mai, perquè tots són deutes. Bueno, tota la ciutat que vegem l'obra. Hola, jo sóc la veïna, que és la que prepara tot el lío. De moment, ja veurem què passa al final. Ens vemos. Hola, sóc Sarina i sóc la dona de Pepet. Soc Baldomero. Intentaré que el problema d'avui arreglar-lo el millor que puga. No sé si podré, però ho intentaré. Soc Toni, el futur home de Juana. Vull molt a la meva dona i intentaré descobrir què és el que es treuen de mans entre el senyor Pepe i ella. Espero que no siga res. Jo, el típic llaurador que té la filla en el meu paper. Vaig a visitar-la i a veure-la. I m'encontre en un bullit que li acumulen hasta una filla que no seu. Jo poso el seu fantasma, hasta que s'aclareixi. Bueno, jo sóc Pepe i aquesta obra representa a un home que veu en un compromís, que està molt arruïnat i per així avant m'ha compromès a deixar la meva dona i em pense que vaig a passar un mal rato. Bueno, en esta obra, que de no sé com ha caigut jo sí, de que no tocava el paper, tocava el paper a Jordi, vaig al paper de Raúl, que és un argentino que té diners i ajuda un amic buscant de la seva germana, tot el que intenta fer tota l'obra, buscar, trobar-la, i es troba en una situació molt compleja i bueno, un gran retro que és el que interessa per poder viure. Este xic és a la punta or. Sorry, I'm a lady. I would rather be just a little shady, not the dynamite. Sorry, I'm a lady. Have you got a light for me tonight? Sorry, I'm a lady. I would rather be just a little shady, Senyors i senyores, benvinguts al Centre Cultural de Beniarrés. El grup de teatre Passats de Rosca presenta... Deixa'm la dona, Pepe. En breus moments donarà començ l'actuació. Per respecte als artistes, demanem al públic assistent que durant la representació apaguen o silencien els seus telèfons mòbils. Esperem que gaudisquen de l'actuació i gràcies per haver assistit. Ja vaig jo, senyoreta. Qui serà, senyor? Sempre que toquen ens sobresalte. Per 4 picos que deguem no mos deixen viure. I quina vida més desesperar. Un senyor amb un altre recibo per a pagar, senyoreta. Me ho pensava. A veure... Ves, seguís en el que estaves fent. Molt bé, senyoreta. Del metge que em va assistir. I què li diu jo a este?
Li dona ja tantes excuses que ganes tinc de no deure res a ningú. ¿Quién será el que habrá llamado? Fa oloreta a cobrador. I quan s'acabarà això? Si no fora pel caràcter que tinc, n'hi ha per m'emprendre el carreretà i així anar contra la paret, pla, i tortilla de cara passet. Ai, Sant Roc, tu que eres l'abogat contra les peces, lliure'm dels cobradors i fes que és entre tots el garrotillo i que no deixen res. Què fas, Pepe? Què fas? Demanar-me un favor a un amic. Qui és? Ningú. Segur que és un cobrador, veritat? El metge, que m'ha tornat a enviar el recibo. El metge? Faré mentira, home. Faré mentira com es en carrera siguin tan ignorants. Però l'home ja no sap que avui diumenge és de Sant Dominical. Ell el que vol és cobrar. Molt bé, però que vinga el dia de faena. Li pagaries? Li pagaria? Pues, tampoc. Però com a bon ciutadà, té que fer les drets de la nació i ser una miqueta educat. Encara no sabia jo que el voler cobrar era de maleducats. Pues ja ho saps. La educació humana per ser fins i no ser pesat. I ell m'ha enviat ja 23 bòdils al recibo i 23 líos que m'ha armat. Això és educació. Ai, que bon humor tens. Humor? Mira, Carme, així es precis prendre determinacions. No sé quines. Jo te les diré. Primer que res, despatxar la criar perquè no ens aprofita per res. I la segon, pues no representar més del que som. Miracle, no saps altra cançó? Però dona, per què tenim que enganyar-se molt a tu mateix? Perquè en este món vals en arreglo a lo que representes. Tu eres un encarregat i no deguem viure com un vulgar jornaler. Mare, i quin castic? No sé quin. El pareix poc ser encarregat i de jornal curt? De pitjors n'hi hauran. Sí, clar que sí. Dicen de un sabio que un día tan pobre y mísero estaba... ¿Vols jugar aquí una de cobrador? Obris? Lo que vulguis. Mira, ves tu que qui sents un cobrador des del pot pujar la mosqueta al nas i fer una barbaritat. Ai, i que poca espenta tens. Ei, em trobaria jo una casa d'empenyos per a vendre-li fins a l'última prenda que em queda, encara que fora baratet. Encara no he sigut, passe. És massa amabilitat del trata perquè sigui un cobrador. Mira, és Eufràsia, que pregunta pel nostre huésped. Bon dia. Bon dia. Si ho descuides, ja t'anava la maldició. A mi? Per què? Perquè pensava que era uns que venen així, que són enemics estàvil del de Sant Dominical. Anaves bé, pues. I Baldomero? Baldomero, el país ja estarà. Vostè no sap que mos deixa? Se'n va de València. Com que se'n va de València? Arreplegant tot està per anar-se'n. No gastes bromes. Sí, per a broma ja sé. Quan més falta mos fa, els 25 duros que mos paga per l'hospitatge, ara mos deixa. Però és en serio? I tan en sèrio. I lo més raro és que no mos vol dir el motiu. Perdoneu, però hasta que no m'ho diga ell, no m'ho crec. Carmen, quin raó i que se'ls pensa. Veja, si pot aconseguir que no se'n vaja. En el ciment del xic ha sigut llarg i costós i mos ha dut de cap. Se ho han gastat tot en la volcà. Vegis, quin raó, a veure si pot averiguar alguna cosa. Baldomero, que se'n busquen. Ja ve. M'estranya molt el que em diuen, xef. Mira, vegis si el pots convèncer a que es quede. Hala, no és la mesa, xicona, mone. Hala. Tu eres Eufràsia? Què? Jo fer aquí t'aten cares. Ara m'ha fet matiner. Aten, és veritat que te'n vas? Qui t'ho ha dit? Els teus patrons. Pues, mira, che, sí, me'n vaig. I es pot saber per què? Eufràsia, tu eres una bona amiga i vaig a dir-te el que em passa. A veure què m'aconselles. Senta. Estic en una situació que no sé per on pegar. Tu saps que jo vaig estar un temps en l'Argentina. Sí, clar. Pues allí vaig fer gran amistat amb un espanyol que sentà a plaça i després va pegar a fugir de la mili, deixant els seus pares amb una germaneta molt menudeta. I el que passa, els pares se'n van anar del poble on vivia, van passar els anys i quan va voler saber d'ells
sols va averiguar que hi havien mort. En canvi, de la germaneta no ha pogut saber absolutament res. Este amic avui és riquíssim i no té altra preocupació més que buscar a la seva germana, a fi de fer en ella el que no va fer en els seus pares. Pues menos mal que va recordar-te la pobreta. Aprofitant que tornava a Espanya, em va donar diners, encarregant-me que no farà altra cosa, costara el que costara, més que buscar-la. I com els diners són tan golosos... Ja, anaves dient-li que seguissis fent averiguacions, que tens algun artista, a fi d'allargar-ho i treure-li més diners, no? Així n'ha estat 4 mesos, però per por a que advertirà l'engany i no enganyar-lo més, li vaig escriure dient-li que l'havia encontrat, quasi en la misèria. I ell t'enviaria els diners. Quan me se van acabar, li vaig dir que havia enviudat i que si no li pareixia mal, pensava casar-me amb ella. I què el va contestar? Que li pareixia molt bé, que no oblidaria el meu comportament. I damunt em va enviar 5.000 pessetes per als primers gastos. Que mina! Ja va apareguer la fortuna que vas dir que fes per allà. Quan te s'acaben els diners, li dius que està malalta, després que la família ha augmentat, després... Ara, costant, és que no t'obligarà que la seva germana li servira. Té por per lo que va fer en els pares. Vol que la du allà i ell en persona donar-se a conèixer. Millor que millor. Mira, d'ací, a que ple d'això, li traus un grapat i després busca qui t'ha pegat. Total, i si l'apuro. No, dona, no. Deixa'm acabar, deixa'm. Ah, però encara n'hi ha més. Lo principal, lo més grave. Eixe amic aplega dins d'un rato així. No ha pogut resistir la tentació de veure pront a la seva germana i aprofitant un negoci, segons diu, se n'ha vingut. Mal. Això ja té un altre aspecte. Però atent, tu vas trobar de veritat a la seva germana? Per una casualitat de la vida, però la vaig encontrar. A on? Així en València. Soltera? No, casa. La mare, quina ensalada has muntat, Waldo. I qui és ella? No seràs capaç d'imaginar-te. Ves a saber qui. Pues és la meva patrona. Carmen, la dona de Pepe. La mateixa. La mare, quina ensalada. Jo no veig més solució que desaparèixer. A tu què el pareix? Jo què sé, xef, jo què sé. El cas és que ell esta nit encara se'n va a Madrid. Quan arregli el negoci, tornarà i estarà uns dies amb nosaltres. Que encara se'n va a nit? I Carmen sap algo? Res. Lo que menys pensa ella és que té un germà al món. No veus que era tan menuda? A més, ell porta nom fals per lo de la Mili. Pues ja està. Mira, es promet 50 durets a canvi de que Carmen passi avui per dona teua. Aquest, a la nit s'allarga. Li traus lo que pugues i quan torni ja veurem. Però, com li dic jo a Pepet que em deixa la dona? No m'atrevís, no m'atrevís. Ui, ara veuràs. Què vas a fer? Aquí de la Pepe, en lo apurats que estan, segur que si veuen pessetes, veuràs. Però si no queda temps. Si ara mateix al plegar el tren i tenia que anar a recibir-lo. Pepe, fes el favor. Maria Santíssima. Escolta, si és bé, vull convidio, Sí, si no anem a tindre mal regal, no? Què passa? Què has fet? Mira, Esther vol parlar amb tu. Jo vaig anar a donar-li un recau a una veïna. Ara després tornaré. Ho diràs. Anem a parlar en franquea. La seva situació és apureta, veritat. Home, a tu no puc negar-te. Moltes pessetes. Una misèria. En 100 duros em salvava. Pues si tu vols, jo el salvi. Parla en sèrio? En sèrio? Deixa'm que abrace al millor home del món. I demana el que vulguis. Poca cosa, poca El que cosa. siga, concedit. Pues sols vull que em deixes per avui només una cosa que tu tens. Que la tinc jo? Sí. Pues concedit, home, concedit. Què? La teua dona. Què? Què estàs dient? Que ho deixa la dona? Deixa'm parlar. Però parles en sèrio? Atén-me, home, parlem formalment. Tornar-me va atrapar de les dents. Però tu vull que els fes un home? Tu eres un desertor. Tinc paciència.
Tinc paciència. Si no te quixis de casa. Ah, però voldràs que me'n vaig jo, veritat? Tampoc. Estaràs així per a que veges tot el que passa. Deixa'm la dona, Pepet, salva'm, Pepet. Vols que deixi la dona i damunt que em quede així per a veure a veure d'ací si no me'l xico balcó. Paciència i veuràs com no és el que penses. Que te'n vas botar cap a taes. Què passa tant de crits? Què passa? El tio este que és un deshonrat. Doncs no siguis així, Pepe. Però es passa per lo que passa? Més val que no ho sàpis, perquè de la manera que tu eres... Ella tal volta s'avinguera més pronta que tu. Ella el que farà és ofegar-te. Ja t'explicaràs quan vulguis, ja? Pues que el bon senyor este, a canvi d'unes pesetetes, vol que li deixi la dona. Que li dice la dona? Lo que menos pensava jo que era altra cosa. Això està fet? Sí! Quants diners diu? Fas el favor de deixar-me explicar, Carmen. Cala. Carmen! Ja està donant els diners. Sant Cornelio! Carmen! He dit que calles. Tu agarres els diners i complisses la paraula deixant-li la dona. Però quan jo després no m'avinquen el negoci, li diré al granuja este que és un grandíssim deshonrat i li arranca la llengua. No t'he dit que està rapada, arrea que guanyaràs. No me'n vaig hasta demostrar-vos que estic molt lluny de pensar lo que suposeu. Després de sentir-me, si voleu que me'n vaja, entonces me n'aniré. Així no el tenim que sentir a vostè per a res, sóc jo. Trates de fer-me creure que la vols per a fer-li en un ventall, soy lladre. Trate de demostrar que no esperas res mal, i hasta que no me tengau no me'n vaig. Què fem, Carmen? Deixa lo que s'explique. I si no mos convenç, sabrà de lo que és capaç una dona. Ja vaig començar. Gràcies a Déu. A sentir-se veure què vol, este. Mira, Carmen, en un apuro li vaig demanar a un bon amic que tinc en l'estranger, suponent que mai vindria per ací, certa quantitat, amb l'excusa que era per a casar-me. Ell em va afavorir i jo al seu temps li vaig tornar els diners. Coincidències de la vida fan que avui passi per València, sols en el fi d'abraçar-me i de conèixer a la meva dona. No ha d'estar més que hasta la nit. Si consentixen que la presente a vostè com a dona meua, es doni uns diners per a que ixen d'apuros. Si no, me'n vaig i evite veure'm en la front. Pues ve començar per ahí, Baldomero. Però si no em deixaves parlar. Jo, això és molt distint. Jo com he vist a Pepe tan desesperat... Home, dona, sense res més, me se despenja dient que vol que li deixi la dona, jo què la va creure? Que el volia per espantar de les mosques? Vaja una gràcia, eh? De manera que ell se'n va encara esta nit? I no tornarà més en la seva vida. Ves per a on? Anem a passar un dia divertit. Veritat, Pepe? Sí, ja, Enric, dels usos que m'has donat. I ara, dels xats que anem a donar-li a aquest amic teu. Entonces, esteu conformes? Ja, sí, clar que estem conformes. Pues sent aixina, me'n vaig escapat a l'estació. Bé, Baldomero, atent. El deixa la dona, però sense opció a prèmit, eh? Cuidao. Quina ocurrència. Vinga, home, vinga. A veure si anem en cuidao, eh? Bueno, estarà. Això dic jo. Anem en cuidao i no us hem encanyetes, se podríem tallar. Veus com Déu apreta però no pega? Sense ningú sacrifici anem a salvar la situació i a riure's prou. Mira que tu, dona del Baldomero. Carmencita, no oblides ni per un segon que el teu verdader home sóc jo, eh? Però tu què et pareix? No deixes que Baldomero, per haver de creure al seu amic que la seva dona, s'expansione, eh? Però tu creus que Baldomero s'atreviria i jo consentiria? Que tonto eres. És que per a mi seria molt dolorós que davant dels meus nassos no digues tonteries. Em pense que vaig a passar un mal rato. Si este coret sol clatís per el meu home. Quin home? Jo quants en tinc? Uno, dic dos, no, uno. Escolta, saps que t'he posat nerviós? Què ganes tens de gastar saliva? Carmeta meva, és que el vull molt. Avui no soc teua, acostumbra't. A més, m'has de parlar de vostè. També això? No ves que tu eres el huésped? Jo sóc el teu home. Tu no eres res. Escolta, fes el favor de no gastar més segon. Què criatura eres? Juana, vine. Mira, avisem a esta que no ho estropé tot i a 10 pessetes. Algun embolic al maret, ja veuràs. Han cridat? Sí. Fija bé en lo que vaig a dir-te. Tu veus el senyoret? Vaja, una pregunta. Que no l'havia de veure, eh? Espera que el fijes.
I he d'estar molt de rato fijant-me, Però que torpe eres! Vull dir que poses molta atenció a lo que vas a sentir. No l'entenc, senyoreta. Desde siglo XVII en cuanto tras vemos. Atén-me bé. El senyoret no és el meu home. Què diu, senyoreta? Això és de veres, senyoreta? Coses del món, xicona, coses del món. El meu home és el senyor Baldomero. Jesús! Sé com està el món. Entonces, el xiquet, de qui serà? Cuidado amb la llengua, trencacasoles. El xiquet és molt meu, saps? Dels tres? Però com dels tres? Emporta-te-la que l'ofegui. Però què poc cervell tens? Anem i te ho explicaré tot, perquè si no... No de baes, visió. Dime pa que si ja estàs dient el que has vist. Què has vist? Què hauràs vist d'esta? Digues el que has vist. Que estava molt cavilós, el senyor Baldomero. No me d'això? Canvia de veure, tararot. Quan jo dic que vaig a passar un mal rato, mira, aneu i apanyeu-se conforme pugui. Esta casa és la Calderona. No tens tu mala Calderona. Veges qui és. Si és de casa, em crides. Si no és, dius que no es té i després entra a parlar amb mi. Com enganyen les persones. Quan tornes a fer el que has fet, acabarem mal, Tonico. Disculpa, però quan uno cau no mira on s'agarra. Pues procura mirar-ho i no tropezar més. Tantes voltes com entres, tropeces. I t'has d'agarrar del mateix puesto, de mi. Quan t'obri el senyoret, mai tropeces. És que al veure't m'he posat nerviós i es pot saber què li passa a la meva xata per estar tan enfadada? Deixa'm estar, Tonico. A què vens? Primer que res, a veure't. A veure el meu retrat en miniatura, en el clar espill de les ninetes d'eixos ulls que tenen que dur-me al cel. I en segon lloc, a portar-li este mig quilo de sucre a la teua senyora, que me l'havia encomanat per al desjunat. Pots dir-me què és el que et passa? Què em passa? Que em creia estar entre persones decents i m'he enganyat. I si no fora pel deliri que tinc, pel fill del senyoreig o de qui siga, avui mateixa me n'anava d'esta casa. Fills del senyoreig o de qui siga. Es pot saber què vols dir, Juana? Tu saps qui és l'home de la senyoreta Carmen? Clar, el senyor Pepe. Pues estàs equivocat. És el senyor Baldomero. Que t'has tornat loca? Me ho acaba de dir ella en persona, davant d'ell. Veja si estic loca. Això és cert? Mira si ho és, que li he preguntat a ell i sense donar-li cap importància m'ha contestat que eren coses del món. Però, entonces, esa pobre criatura de qui és? Dels tres serà. Si no mirara, és que l'agarrava i me l'enduia. No hi ha dret que una criatura innocent estiga entre esta gentola. Ah, no. Pues tu ja estàs deixant esta casa immediatament. Que hasta que no sigues la meua dona, vull que estigues entre persones decents. Només ho sent per la criatureta. No hi ha criatureta que valga. La dignitat està per damunt de tot. Esta vespre, quan iscam, ja ho decidirem. Che, jo que creia que esta casa era modelo d'honradesa. Mira, vés-te'n i de pas obri. Jo que creia que era tant la felicitat que així reinava, que les hores eren curtes i dolces, com... El sucre! Ah, sí, més que el sucre, sí senyora, com la mel. Que em dones el sucre i no te l'endugues altra volta. És que m'ha sorprès el que m'has dit, que m'he quedat bobo. Mira, corre, que tornin a tocar. Dona la porta i obri el sucre. Pren la porta. Vull dir, el sucre. Ai, que genteta! Qui serà? El senyor Baldomero i un altre. Me'n vaig dir, quan menys estiga en esta gent, millor. Passa, estàs en ta casa, Raül. No sé el que em passa. Per fi vaig a veure la meva germana. No oblides el que t'ha dit. Tots els metges m'han encarregat el mateix. Evite les impressions que li pot costar un disgust seriós. El primer interessat que la meva germana no li passi res sóc jo. Tu dis-me soles, Raül, i no tingues por. La veus, passem el dia junts i quan tornes ja la prepararem per a que el dones a conèixer. Si convé, seria molt trist que li passarà alguna cosa. Que bo eres, igual que el de Baldomero. No digues això, fes el favor. El que sent és que els deutes no en deixen fer en ella el que es mereix. És tan bona. Prohibir que tornes a anomenar la situació. Afortunadament puc i vinc disposat a posar-vos feliços en esta vida, home.
deixa'm fer el que tinc obligació per la meva germana i serà un favor més que tinc per tu. Sí, però deus comprendre que jo... Res, va, fes-te a cara de l'ànsia que tinc per veure-la. Té raó. Primer vaig a presentar-te a... Pepe, vine. Com estàs en ta casa, deus conèixer a tots. Bien. Bon dia. Bon dia. Pepe, el senyor Raúl, eixe íntim amic meu de l'Argentina que tant m'ha sentit parlar d'ell. Servidor. Un bon amic, quasi un germà, que com no té ningú al món, pues el tenim en casa de huésped, considerant-lo com de la família. Tant de gust. El gust és meu. Des d'avui comptes un amic meu. I vostè també. Gràcies. Va, presenta'm a la teva senyora, que vull veure si és de veres tot el que m'has dit d'ella. Està algo desmerescuda, Els sofriments s'acaben molt. Tant a sofrir. L'altre home, que era un borratxín, i alguna que altra volta... Criminal. Criminal, és que... Ai, males comencem. A este l'ho dia jo sempre. Si enviudara, em casava jo amb ella. No es mereix eixe maltracte la pobra. Veritat, Pepe? Sí, és que este té molt bon cor. Però també la gent. Ja. Pepe. N'hi ha homes que en Garrot no paguen, veritat? No li pareix? Sí, senyor, sí. Vaja que sí. Pepe, vols fer el favor de dir-li a la meva dona Quisca? Dir-li a la... Ah, sí, vaig en seguida. Carmen! Senyora Carmen! Vaig al favor de dir que la quita el seu home. Cor em bota horriblement, Baldo. Tinc present el seu estat, Home, sí. Sí, el seu home. D'ahir la teva senyora, Baldo. Gràcies, Pepe. De res. Buenas. Veus, Carmen, com per a tot a plegar l'hora, així t'és per fi el bon amic Raúl, que tantes ganes tenies de conèixer. Com està vostè? Molt bé, i vostè? Sense novetat per a servir-lo. Com me mira. No s'estranya que la mira tant. El seu home envia tantes coses en les cartes de vostè que tenia verdaders desitjos de conèixer-la. I en satisfacció veig que no exagerava gens. Però ell no li solta la maneta, no? S'ha quedat pur. És millor l'original que el retrato. Moltes gràcies. Escolta, allà també vostè es veu que no han arribat les costums modernes, Per què ho diu? Perquè així, per higiene, va desapareixent aquest vici de donar-se les mans. Tonteries. Quan l'efecte és sincer, tot està bé. En alguns puestos hasta es besen. Pues així no ho intenté, que es pot endur alguna bofetada. El caràcter valencià és molt nervioset. No et preocupes, Raúl coneix els nostres costums. Jo l'avise. Gràcies. No hi ha de què. Felicite, Baldomero. Dic que em mirat de veure que ets una dona tan guapetona i simpatiquíssima. Ui. Em va afrontar, senyor Raúl. Però què és això de senyor? Baldomero, jo crec que la nostra amistat deu fer-se extensiva a la teva dona i tutejar-se, Sí, home, sí. Viva la llibertat, ja de què? I si vostè consentís. Per mi, Ui. En una dona aixina és precís ser feliç. Jo sóc Raúl, però... Res, no et preocupes de res. El que he posat d'un amic... Tu no eres amic, tu eres més que amic. Ja ho saps, com que un abraç, de callar, va. Carmen, tens inconvenient el sellar de la nostra amistat en un fraternal abraç? Ai. Teu home, estic segur que no li sabrà mal. Això és assegurar massa. Per mi... Home, jo crec... Mire, el millor que pot fer és no abraçar-la i fora de cuentos. Perquè la pau del matrimoni es pot desbaratar en no res. I este és molt celós. Així no n'hi ha cas, veritat, Baldomero. Mira, Carmen, admitís este abraç i considera com un germà. Ai, ma mare, este tío se va sense temps. Este senyor es coneix que és molt mirat. Escolta, és que per molta ànsia que tinga, això d'abraçar la dona davant del nas de l'home, així en València està molt lleig, cregam. Però no en esta ocasió. En esta i en totes. Pues per si vol aguantar a vostè, si fora casat amb ella. És molt bon xic. Sí, són molt bo mentre només acaba la paciència. I ja pareix que... És normal que no està casat. Baldomero, en l'estació m'ha deixat un maletí en què porta una cosa que volia treure. Teu amic seria tan amable d'anar per ell? El tio ese ja vol que me'n vaja. Pepe, tu series tan complacient d'anar a l'estació? Pareix mentira, Baldo, que tu em diguis això. Home, pareix mentira. Si té inconvenient,
És que tinc callos en els peus i no puc pegar una patada. Els bons fan bendició els alcoholes. Que vaig a la cria, ara la cridaré. Juana, vine. Que pronto comienza de nuevo tema. Què mana, senyoreta? Veges este senyor on t'envia. Passa el favor, vaig a l'estació i el mosso número 14 que li entrega el maletí del senyor que ha vingut este matí i que té que partir esta nit cap a Madrid, ¿vale? No vol res més? I no t'entretingues. Número 14, recórdate. No me s'olvidarà. Has condona a veure esta gent. Després d'un viatge tan llarg, vostè voldrà descansar. Hem quedat en tutellar-se, Carmen. I a poc m'acostumbraré. No em canse de mirar-la. Certa l'ànim vull ficar-se en mil Argentina. A que me s'emporta la dona. Al meu costat no us faltarà de res. Buenos días. Antes de bajar a trozos, que embarca. ¿Verita, señora Carmen? Sí, l'Àudia em dona horror. Ho has sentit? No cal que insistisca que està perdent el temps. Este home s'interessa molt per la teva dona. És molt bon xic. Sí, són molt bons xics. Si no vol descansar i vol llevar-se... Això sí, però m'hauràs d'ensenyar tu la casa, jo la desconec. No, si no fa falta. Si la casa és xicoteta. Mire, vostè s'ha entrat per ahí i ahí m'ha de vora la font enseguida. Anem, jo t'acompanyaré i el llaves. Quan simpatitza una persona em sap mal separar-me d'ella. Veu vostè, la conec fa 5 minuts i ja li donaria hasta l'ànima. Pues no siga tan donador que es pot quedar sense res. Anem. Permís. Carmen, el tío ese es un frescable, Tinc paciència un rato, Pepe. Pero bueno, fija que el paper no desplaza. Ahí mitja hora apretando les manetes, tutejante, abraçante, i jo, el teu home, així, d'exterior. I l'amor... Total, són unes hores. En unes hores poden passar moltes coses. En unes hores pot eixir d'uno tot això. Me dis les paraules, que no tens motius per a faltar-me. Tot això és el que s'ha vist de riure, sí que anem a passar el vestit o no. És que dones importància a lo que no en té. I això no té importància, però així n'ha vist l'amor lliure. Mira, eres un desficaciat i no vull que enfadar-me. Ves i que el pegue l'aire. Corre. Hala, una altra que em despatxa. Aquí de mal hora vaig deixar la dona. Sense deixar-la, ja te la furtem, com que així no... Sí que anem a donar un xasco al tio ese i el riurem prou, sí. On està Carmen, Pepe? Què és? Que el tio ese què vol? Que li faig a la ratlla també? Home, no. Vull fer-li unes advertències. I jo també te les vull fer a tu. Què vols? Pues dir-te que el tio ese és un desabogat. I si no mires que no se n'aprofite, li calfaré els nassos. Quin paciència està la nit, home. Mare meva, el xiquet, qui dirà que l'agarren en seguirà? En això no comptava jo. Què? Que no pot provar la criatura? Sí, però que no la sent el meu amic. I per què? Perquè en 3 mesos casat no puc tindre una criatura. I què vols, que me'l minge? Vull que ell no els doni compte. Agarra-lo. Ves, salva'm, que no t'arrepentiràs. Saps que anem a donar-li un gran xasco al teu amic? Ves, home, corre, ves. A veure si s'ha donat compte i ho estropeem. Maleït siga el monyicot. A qui li s'ocorrirà vindre ara? Això qui ho vol? Entra i dona-li a aquest senyor que està acabant-se de llevar. Escolta, Juana, la senyora Carmen t'ha dit... Vaja, estic entereta de tot. Pues no cal que el diga jo res, eh? No, ja sé prou. Bueno. Quin dia més llarg. I que ganes tinc de que se'n vaja. El xiquet em faltava, home. Sí, deixeu ahí el seu puesto. Com que fa l'àudia? 2 grapats i el deixen nou, tu. T'has llevat pronte, eh? El temps és or. Quan que el de Baldomero i que feliç m'està. I això què és? Un xiquet? Abans hem aparegut. Teniu una criatura? No, què? No? I això què? És un xiquet, però jo t'explicaré. Deixa, la teua nerviositat em posa al corrent de tu. 3 mesos casat i un xiquet. Sí, però no és nostre. No és vostre, entonces de qui és? És de la crià. De la crià i el teniu a casa. Jo no volia, però la teua germana és tan bona, el té en casa per evitar-li l'afront. És normal. M'havia assustat, Baldomero. Jo, per no fer-li la contra a la teua germana... Pues a vos si vos costa algun disgust ser massa bons. Pues la crià pareix joveneta. 17 anys. Ja, com està el món?
Baldomero, volguera enviar un telegrama a Madrid, vols anar tu? Sí, home, molt de gust, però em sap mal que el quedes a soles a la teva germana. Cuidao, jo tinc tant d'interès com tu en la seva salut. Enganyats. Sí, tinc la direcció. Digues que ells que estan cap a Madrid. Vols diners? Què coses tens? Bueno, hasta ara, però... Va, ves, corre, no patisquis. Oye, ¿así está tranquilo este? ¿De qué riura? Home, vostè també és protector de la infància? Vaja una pregunteta. Pues clar. Pues m'alegre, home, m'alegre. Així es demostren els bons sentiments. Bons sentiments? Home, no negarà vostè que és de tindre bons sentiments cuidar una criatureta que no seua. El senyor este què diu? El pare d'aquest xiquet segur que és un deshonrat. Yo ese tío vincle. Mucho cuidado con la lengua, mestre. El padre de ese xiquet soc jo. ¿Vostè? ¿Vostè és el pare? Sí, jo. Què passa? Res, dispensa. Ignorava. De manera que vostè és el pare? Altra volta. Una volta ja n'hi ha prou. Sí, jo sóc el pare. Menys tufo le fa fer el tio este. Juana, pren el xic. També m'haver pogut dir Baldomero que era fill d'este. Massa paciència ha tingut per aguantar tot el que li he dit. Esta parella té massa bon cor i deu passar que no li passa algun disgust. M'havia paregut que el xic... Així està vostè? Carme, queda't en tutejats, Ai, falta de costum, és que el conec fa tan poc temps. Pues mira, jo pareix que el conec de tota la vida. Diguera que el confiares i que el tratares un poc més familiarment. A poc, m'acostumbraré. Per què no en seguida? Perquè no puc fer-me l'ànimo. Pues ves fent-te'l que jo sap... Ves fent-te'l que pense que serem molt amics. Arribarem a ser molt més que amics. Déu meu, què voldràs dir esto, home? Tranquil, ese no torna a Argentina. Em porta com a regal de boda un adreç digne d'una gran senyora. Tu sí que t'adreçaré jo, sigui granuja. Li ho agraïs molt, però a mi no m'està bé portar elaixes tan bones. No he d'acceptar un regal de tant de valor. Ho acceptaràs perquè és gust meu. No, de ninguna manera, vostè. Vostè no, tu, parla de tu, Carme. No ho deixes d'ací. Pues comprendràs que acceptar un regal de tanta valia... Esa tampoc és. Comprenc que reparo. Però volguera que, si poguera jo parlar i si poguera obrir-te el meu cor, estic segur que ho acceptaria. Encanau-vos obrir jo vosaltres. Què dirien? Sí, té raó, comprenc que reparo. Mira, saps què faré? Li donaré al teu home que siga ell el que el faci el regal. Però primer vull que el veges, a veure si t'agrada. Espera't, ara te l'ensenyaré. Senyor, què voldràs, home? Com que si poguera obrir-te el cor, un regal, tutejant-lo, que serem més que amics, ja te'l diré tu ja. Tant em volies tu a mi, tu eres una caracera. Mira lo que dius, Pepe. No cal dir poc. Mira que la dissenya de la dona acabarà en tragèdia. Al final faràs que m'ho prenda en sèrio i acabe això pitjor que mal. Pitjor que mai? Què estàs? Encara tirant encara tot? No, però no consentís que dubtes de mi. Per què? Això per què? Perquè m'estàs ofenent massa i no ho tolere. Atent, Carme. No atenc a res. Quan es dubta d'una persona és perquè no es vol. Bueno, té raó, no té que ofendre, però és que estic patint horriblement. Perdona, però és que el vull tant que em sap mal hasta de que el mire. Vinga, va, dona'm un abraç que és senyal de perdó. Fas el favor de avisar-me, criatura. Uns van a Simonitat. Sí, això què és? Això no como. Això no como la poca vergonya. Vostè no lo que pareix, vostè és un deshonrat. Què li faig jo, tio este? Això dona de mirar vostè com si fora sa mare. El que aburra la confiança d'un amic, això no és un home, això és un granuja. Escolta, tio argentino. No escolta res. Jo me'l menjo, tio este. No t'agarres i t'enfuegue per no portar-me les mans en una cosa tan ruïn i despreciable com tu. Això ja és el colmo. Què passa? Què passa? Tira este mal amic al carrer. Que tire a... A que se s'emporta el xasco soy jo. Tira-lo que el tire pel balcó, Estos son capaces de tirarme de ma casa. Però, sense però, a les persones indignes se les tracta així. Al carrer, Baldomero, al carrer, granuja, Baldomero. al carrer.